Bona nit, al Cardedeu Informatiu d'avui parlarem del Partit Socialista de Cardedeu, que ha renovat la seva executiva en assemblea i per unanimitat. També parlarem dels COU, els pressupostos participatius per a joves de 12 a 30 anys que compten amb un pressupost global de 16.000 euros. I veurem també la manifestació que s'ha fet aquest matí a Barcelona, on participaven el col·lectiu de les escoles de dansa de Catalunya i com a representant cardedeuenca, la Vanessa Fernández. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. El Partit Socialista de Cardedeu ha renovat la seva executiva en assemblea i per unanimitat Josep Quesada es manté com a primer secretari del partit i els altres dos regidors socialistes de l'Ajuntament, Glòria de la Llave i Víctor Serrano, passen a ocupar els càrrecs de primera vicesecretària i secretari de l'organització, respectivament. Puri Castillo, Xavier Feria i Montse Benítez passen també a formar part de l'executiva, que també ha volgut destacar un creixement en simpatitzants els darrers 3 anys. Dimarts 27 d'octubre es va celebrar telemàticament l'assemblea de l'agrupació del PSC de Cardedeu per escollir la nova executiva que ha estat aprovada per unanimitat. Josep Quesada es manté com a primer secretari de l'agrupació al capdavant de les àrees de transició energètica, medi ambient i mobilitat. A l'acte també va participar Jonathan Martínez, primer secretari de la Federació del Vallès Oriental, qui va recordar que fa 3 anys i mig l'agrupació del PSC de Cardedeu estava regida per una gestora i que des d'aquell moment crític ha crescut tant la seva militància com la confiança dels electors. La veritat és que estem molt contents. Jo crec que l'avaluació que hem de fer del treball de l'agrupació en aquest darrer mandat ha estat positiu, perquè en definitiva en totes les eleccions, respecte al mateix tipus d'eleccions d'altres vegades, hem aconseguit incrementar el nombre de vots i a més hem aconseguit incrementar el nombre de militants. Hem passat de tenir 14 militants, quan vam agafar l'agrupació l'any 2017, després de la gestora, a l'actualitat que tenim 20 militants. Per tant, no pot ser res més que positiu el balanç de la gestió de l'agrupació. A més de Quesada, l'executiva comptarà amb Glòria de la Llave com a primera vicesecretària, responsable de feminisme, polítiques socials, educació, gent gran i federalisme. Víctor Serrano, com a secretari d'organització amb les àrees de benestar, cooperació internacional, seguretat i desenvolupament comunitari. Puri Castillo, com a tresorera, que portarà les àrees d'esport i polítiques LGTB. Xavier Feria, com a vocal de formació, economia, ocupació i sanitat. I Montse Benítez, com a vocal d'estratègia política. Tant dijous com dissabte, la Tèxtil Rase va poder donar sang i plasma gràcies al banc de sang i teixits. Cada dia es necessiten entre 800 i 1.000 donacions de sang a Catalunya per garantir que tothom tingui sang quan en necessita i el plasma és vital per a molts tractaments, com en cas d'accidents greus o malalts amb problemes de coagulació de sang. És per això que, tot i la pandèmia, les donacions no han parat inclús durant el confinament. Si tens entre 18 i 70 anys i peses més de 50 quilos, pots ser donant de sang. La pandèmia no ha frenat les donacions i és que ara són igual d'importants i necessàries. Jo no vaig ni plantejar-me que pogués ser diferent. Tenia molt clar que guardarien totes les mesures de seguretat necessàries. Hi ha diferents hospitals per tot Catalunya on pots dirigir-te per donar sang, però també el banc de sang i teixits va a diferents municipis, com és el cas de Cardedeu, cada 3 mesos. A banda de donar sang, també es pot donar plasma, que de fet actualment s'han de comprar medicaments fets amb plasma a l'estranger. El procediment per donar plasma i sang és el mateix, només canvia la durada de l'extracció. El plasma el que fan és treure't la sang, la passen per un purificador, m'han explicat
que separen els glòbuls vermells del plasma, llavors es queden al plasma i em tornen a posar una altra vegada els glòbuls vermells. Vol dir que en realitat dones una part d'aquesta sang només. Pots donar sang encara que hagis patit hepatitis abans dels 12 anys, encara que no estiguis en dejú, que tinguis colesterol elevat o que prenguis algun dels medicaments més freqüents. La meva experiència és molt positiva, per primer que no fa gens de mal, no notes res. La gent és molt amable i sents que és necessari que vinguem a donar i que és molt positiu. Amb la Covid-19 les donacions no han baixat el ritme, però segueixen sent igual de necessàries i importants. Aquest cap de setmana és el segon en què no es pot sortir del municipi, sempre que no sigui per una urgència. Des de Ràdio Televisió de Cardedeu hem sortit al carrer per preguntar als cardedeuencs com porten aquesta mesura. Bueno, ja com que és la segona vegada ens ho portem una mica millor que la primera, com que va ser més, diguéssim, més dur i et vas adaptant. Sí que t'afecta en el sentit de que has de fer una mica les teves rutines en el terme municipal de Cardedeu i hi ha coses que faig a fora doncs, que no les puc fer. No gaire, perquè vulguis o no, a l'escola ja vaig els divendres per la tarda, només treballo entre setmana, llavors els caps de setmana és estar a casa i poca cosa més. Vull dir, com tampoc es pot anar entrenar ni jugar a bàsquet ni res, menys el bàsquet que jugo aquí al Cardedeu al bàsquet, l'únic, tot l'altre, tot normal. En absolut, no res, a mi no m'afecta per res, com que no treballo, m'és igual. Clar, i no tinc nens, no porto nens a escola, no haig de treballar enlloc, i compro pel poble, no m'afecta per res. Simplement, si tenies previst anar a comprar a Granollers o sortir a Barcelona, doncs simplement refas aquests plans, i en algun cas que hem hagut de sortir per un tema urgent, bàsicament per temes d'hospital i tal, doncs simplement fas els papers corresponents i ja està, però en principi no està resultant un gran esforç complir aquest confinament. Algunes coses, doncs, anar a visitar determinades persones, familiars que viuen a fora en altres municipis, sobretot, perquè les altres coses et pots adaptar. No sé, a l'hora d'anar a comprar o el que sigui, sempre pots fer comprar aquí. I després, a l'hora de sortir a la muntanya, sortim molt a la muntanya amb els gossos i així, doncs també t'has de limitar a les zones del municipi. I, bueno, poc més. No, més que res, temes lúdics d'anar amb moto, anar amb el cotxe, fora d'aquí, tot normal. No. I hem hagut d'anar a comprar en algun gran magatzem doncs que ara està fora del municipi i que ara no podem anar, doncs aprofitem anar al cap de setmana. Però coses molt puntuals. La veritat és que no ho sé. No sé si saben ni ells, perquè, bueno, sembla que sí, perquè es va reduint una mica la corba, però tampoc no sabem exactament què és el que està passant, ni si és efectiu, si tancant bars, restaurants i confinant-nos es nota, no es nota, no ho sé, la veritat és que és tot una mica així confós, no sé ben bé què dir-te. Jo crec que no saben ni ells, la veritat, els que fan les mesures. No, perquè si ens tanquen igualment els bars i tot el que és lúdic, i a més tenim el toc de queda, no deixar-nos sortir fora del municipi és una tonteria, considero jo. Sé que el risc de contagi baixa, per tant, alguna eficàcia deu tenir. El que passa és que s'han de vigilar bé per no perjudicar gent que igual resulta que van una mica pel boc gros i els perjudiquen d'una manera innecessària. Penso, per exemple, en la gent de la cultura, que han deixat oberts biblioteques i museus, que els treballadors són bàsicament funcionaris, que els és igual, 8 que 80, i en canvi els que necessiten per treballar, per menjar, aquests els han tancat i els han deixat en la ruïna. Suposo que sí, que són mesures efectives. Bàsicament, el tema de restringir el cap de setmana el que la gent no surti evita que les persones en segona residència doncs, contribueixin a escampar el virus. No? Jo crec que sí, tot i que ens afecta a nivell personal. El que crec que és més, pel que estic veient les notícies, el que crec que és més, més dur és per les persones que treballen en l'àmbit de la cultura i per les persones que treballen en l'àmbit de la restauració. Crec que aquí es podria obrir una mica l'aixeta. Ja està en marxa una nova edició dels COU Crear Opcions i a l'urna, els pressupostos participatius juvenils de Cardedeu. La convocatòria 2020-2021 és oberta a joves d'entre els 12 als 30 anys que ja poden presentar les seves propostes, tenint en compte que cada projecte no pot superar els 1.500 euros. Enguany es compta amb un pressupost global de 16.000 euros del pressupost públic de l'Ajuntament de Cardedeu.
L'Ajuntament de Cardedeu ha posat en marxa els pressupostos participatius que permetran als joves de 12 a 30 anys decidir el destí de 16.000 euros. Crear opcions i a l'urna és el nom de la iniciativa que ara ha obert el procés perquè els joves presentin propostes que no poden superar els 1.500 euros de cost. L'Ajuntament fa una crida als joves perquè tinguin en compte la situació actual de pandèmia i facin propostes adaptades a la situació. Les idees han d'estar obertes als joves i a tothom i han de respectar els drets socials i humans. Els projectes es poden presentar fins al 30 de novembre a través d'un formulari específic. S'haurà de penjar una foto de grup a les xarxes etiquetant la PAC i Cardedeu per compartir-lo. Els promotors de la idea també assumeixen el compromís de fer-ho realitat. A més, els autors de la proposta l'hauran de defensar el dia 11 de desembre en un acte que es farà al Teatre Auditori de Cardedeu. Si no es pot fer de manera presencial per la Covid-19, l'acte es farà de forma telemàtica. Llavors es faran les votacions. Amb els COU de l'any passat es van organitzar diverses festes joves i es va crear un espai específic al casal La Paqui. Algunes de les propostes no escollides s'han treballat per donar-les sortida. És el cas de les propostes d'activitats per aquest estiu, la Paqui en biquini. Cardedeu ampliarà la zona de vianants del centre de la vila per construir una plataforma única de prioritat per a vianants. D'aquesta manera s'amplia el tram del carrer Doctor Klein que arriba fins a la plaça de l'Església. El centre de Cardedeu tornarà a estar en obres per ampliar la zona de vianants. Serà el tram del carrer Doctor Klein entre els carrers Sant Eloi i Sant Ramon, que passarà a ser plataforma única de prioritat per a vianants. Les obres començaran aquest dilluns i duraran unes 7 setmanes. Estaran dividides en dues fases per tal de garantir l'accés dels veïns i comerciants. A més, també es faran altres millores. Les obres del carrer Doctor Klein el que fan és una reurbanització del tram de Doctor Klein entre el carrer Sant Eloi i el carrer Sant Ramon, que de fet el que es fa és ampliar una mica la zona de vianants, un tram més, i dintre de l'ampliació de l'eia de vianants hi ha una sèrie de millores que s'incorporen, diguéssim, ja que es fa aquest tram de paviment nou, com per exemple es canvia la xarxa de sanejament, que està molt antiga i està en males condicions, es soterra un tram de xarxa de telecomunicacions, es renoven els tubs de xarxa d'aigua potable. Per tant, l'obra és una mica més important, però en realitat el que es fa és ampliar el tram de zona de vianants. A la primera fase es treballarà la calçada, deixant lliures les voreres. Es tallaran les cruïlles del Doctor Klein, amb els carrers Sant Eloi i Sant Ramon, i el tram de Doctor Klein entre Sant Eloi i Montseny quedarà tallat al trànsit, garantint l'accés del veïnat, als aparcaments privats i als comerciants, i s'eliminaran les places de zona vermella de forma provisional. Recordar que la gent que s'ha d'apropar al centre, que s'hagués d'apropar al centre amb vehicle privat, doncs, bueno, el pàrquing de Can Mills continua operatiu i, per tant, doncs, que és la millor manera actualment per deixar el cotxe i poder accedir al centre a peu per poder fer les compres, etc. Pel que fa a la segona fase, es treballarà les voreres, deixant passos puntuals per accedir als comerços i habitatges i s'obrirà la cruïlla amb el carrer Sant Eloi. Totes de negre i sense ballar perquè estan de dol. Així se senten des del col·lectiu de les escoles de dansa de Catalunya, un sector afectat directament per les noves mesures que feien tancar totes les activitats extraescolars i esportives, quan ells demanen ser ni una cosa ni l'altra, només escoles de dansa i que se'ls reconegui com a tal. Els i les professionals de la dansa s'han manifestat aquest dilluns a la plaça Sant Jaume de Barcelona per demanar la reobertura de les escoles, uns protocols clars i ajudes específiques pel seu sector. En aquesta situació estan gairebé totes les escoles de dansa de Catalunya, unes 2.000, entre elles l'escola de la Vanessa Fernández, una escola que ha hagut de tancar les seves portes per les noves restriccions i tornar de nou a les classes en línia, amb les limitacions que aquest sistema suposa per a aquest col·lectiu. Ens agradaria moltíssim que ens veiessin com en col·lectiu, com som realment, que és tots els docents, directors i empreses de dansa. Fa molts anys que tenim tots aquesta inquietud perquè no sabem mai on estem, si en esport, si en cultura, si en educació. Què som? On estem? Som escoles de dansa i volem veure'ns com aquest col·lectiu que som, i que ens reconegui tota la feina que portem fent.
Una feina que, com explica la Vanessa Fernández, es veurà molt afectada en un futur si aquest col·lectiu no pot seguir formant en condicions a ballarines i ballarins que podrien acabar al Conservatori de Dansa. Les classes en línia són insuficients i tenen moltes mancances. No els podem corregir del tot bé com els voldríem corregir. No els podem ajudar tal com els voldríem ajudar, perquè realment puguin gaudir d'aquesta formació educativa i cultural i artística. Tot i això, gairebé totes les alumnes que tenen s'han adaptat a les noves condicions, encara que les classes des de casa no són el mateix. Els vermuts literaris han hagut de tornar al seu format virtual degut al tancament de bars i restaurants per la Covid-19. Les entrevistes, que normalment es celebren al Tramana, han tornat a la pantalla a través de Televisió Cardedeu. En aquesta segona entrevista del cinquè cicle literari, la periodista cultural Clara Martínez Clavell ha entrevistat l'editora Maria Sampera de l'editorial Les Hores sobre la novel·la La veïna del costat, nominada al Premi Llibreter de l'any. La Maria Sampera va abandonar una trajectòria de més de 10 anys com a directora d'una coneguda aerolínia per engegar la seva pròpia editorial. Una aposta que d'entrada va sorprendre molt a tot el seu entorn, però que responia a un desig personal que havia arrossegat durant molts anys. Així és com l'any 2016 va néixer Les Hores, una editorial que ja compta amb 24 títols publicats. Sampera ha estat la protagonista dels darrers vermuts literaris i més concretament Costat, novel·la de l'editorial finalista al Premi Llibreter. Aparentment és una història de dues veïnes, una és negra i una és blanca. Com si diguéssim, la dona que és negra ha anat a viure en un barri residencial de blancs, és a dir, que és com la, no, com la nouvinguda, no? I en principi això està situat en la Sud-àfrica actual, és a dir, que configuraria que tot el de l'apartheid està com a superat. No? Però realment doncs, hi ha aquesta inversió clara, no? Per aquesta Hortència, que és la senyora negra, i la Marion, que és la blanca, que és com com la líder, no, de tot el que seria el veïnat. I en unes associacions, unes reunions de veïns, no, doncs en aquesta Marion doncs és com la cap de tot allò. No? I no li agrada, no suporta, diguéssim, la Hortència, i ja veurem per què. No? Hi ha diferents raons. No? En principi, explícitament no seria el tema de la raça, òbviament, no? Però bueno, comencen a sorgir tot de temes al darrere de tot això. No? Les entrevistes literàries de la periodista Clara Clavell han hagut, però, de tornar a la seva versió confinada. L'espai habitual de trobada al restaurant Tarambana està actualment tancat per les mesures que afecten a tot el sector de l'hostaleria per la Covid-19. Per aquest motiu, i fins que puguin reobrir les seves portes, el cicle de vermuts es continuarà transmetent en directe per Televisió de Cardedeu. I parlem ara de la Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu, que en vistes de la mala evolució de la pandèmia de la Covid-19, l'Associació de Veïns del Centre de la Vila de Cardedeu ja ha decidit suspendre-la. La Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu arribaria enguany a la seva 26a edició, omplint els carrers de la vila amb més de 150 parades relacionades amb productes de les festes de Nadal. A partir de les restriccions aplicades aquests últims dies i veient l'evolució de la pandèmia, l'Associació de Veïns del Centre de la Vila de Cardedeu, organitzadors de la fira, han decidit ja la suspensió. Vull dir, sabíem que les fires d'aquí al voltant no es farien, ni la de Gramunt, ni la d'Espinelves, ni la de Caldes, i ens va costar molt llençar la tovallola, però en vista de tot com han anat les coses, doncs no farem Fira de Nadal. La Fira de Cardedeu és de les que aglutina més visitants de la zona durant els 3 dies que es celebra entre les 3 places del centre, la plaça Sant Corneli, la plaça Anselm Claver i la plaça de Sant Joan, amb els carrers que les uneixen. Per tant, és un espai que fa difícil la circulació de persones mantenint la distància de seguretat i marcar un recorregut fixe, i seria posar en perill la salut dels ciutadans amb les aglomeracions. La feina feta fins a dia d'avui no és en va, ja que es podrà aprofitar per la nova edició en la que ja pensen per al 2021. Dimecres es va fer a la Roca Umbert la roda de premsa de presentació del Mercat Audiovisual de Catalunya 2020, que enguany es celebra de manera virtual. En aquesta roda de premsa també es van donar a conèixer els finalistes dels Premis de Comunicació Local, on Ràdio Televisió Cardedeu està nominada a Millor Televisió Local. Dius que realment el que s'està fent avui aquest vespre aquí és important.
no solament és important, sinó que és absolutament nou i pot obrir, i pot ser, i pot quedar com una data important en la història de la comunicació al nostre país. Tractem de que l'ensenyament... Un reconeixement a la creativitat, al talent i la trajectòria dels mitjans de proximitat. Aquesta és la intenció dels Premis de Comunicació Local, uns premis que es van celebrar per última vegada l'any 2013 i que ara la xarxa audiovisual local els ha volgut recuperar. Els guardons volen posar en valor la feina que dia a dia fan els i les professionals dels mitjans locals. Al certamen s'han presentat un total de 93 projectes de 20 televisions i 35 ràdios de proximitat. D'entre els nominats a millor televisió hi ha Ràdio Televisió Cardedeu juntament amb BTV i TAC12. Això de la millor televisió és una mica relatiu, no hi ha una millor absolut. Cadascú, cada televisió pot ser molt bona en la seva especialitat. Nosaltres no podem competir amb recursos, amb BTV o amb TAC12, però pensem que amb el nostre camp sí que fem les coses relativament ben fetes. I això jo crec que s'ha pogut demostrar en l'època aquesta de pandèmia, quan va ser el confinament total a partir del mes de març, en comptes de quedar-nos a casa, bueno, sí que ens vam quedar a casa, però en comptes de deixar de fer televisió, vam fer més televisió. I es va notar el caràcter comunitari de la nostra televisió, la nostra especialitat, perquè no només la gent que està aquí a la televisió, sinó molta gent del poble va col·laborar, va fer els seus programes des de casa seva i jo penso que es va fer una molt bona feina. Els guanyadors de les 7 categories es donaran a conèixer la cloenda del Mercat Audiovisual de Catalunya dimecres 11 de novembre a les 7 de la tarda. Més endavant, quan la pandèmia ho permeti, es vol celebrar també una gala d'entrega dels premis. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Nosaltres tornarem dijous amb una nova tertúlia en directe. I recordeu que cada matí, de 9 a 12, podeu seguir-nos per ràdio al 90.7 FM amb el programa Territori 17. Que tingueu una molt bona setmana. Bona nit.